Popis i en Popet, les mascotes de la biblioteca, per presentar-vos aquest fantàstic llibre de Michael Hall, titulat Vermell, història d'una cera de colors. I efectivament, el protagonista és una cera de colors que es diu vermell però que pinta de color blau. I els seus amics i amigues ceres de colors li diuen que s'ha d'esforçar més, li diuen que potser està trencada per dins o que potser té poca punta i li fan punta, però en vermell continua pintant de color blau. Un llibre que parla sobre la diversitat, un llibre que parla sobre que tots i totes de nosaltres tenim alguna cosa que ens fa especials.